més no una part, perquè hem treballat moltes coses i ara ho hem intentat comparar des de mar, que també està amb nosaltres, i bueno, esperem que ho passeu molt bé i nosaltres ho passem molt bé fent-ho i no sé, que ho disfruteu, que ho gaudiu, vale? I que rieu si us fa gràcia. Sí.